ciutat ja no té cases i a poc esdevé una exposició de maquetes gegantines de l'aparador, d'empreses immobiliàries, anuncis de pel·lícules balsàmiques contra èxodes massius als festius. Jo només veig un color, només veig un color. Gris net, gris clar, gris fred metropolità, gris boig, gris pla, gris tou, gris cornellà. Gris net, gris clar, gris fred metropolità. Una acció en contra del preu especulatiu que estem patint el jovent i que ens permet emancipar-nos a la nostra vila. En principi ens manifestem davant aquests preus abusius, al qual el jovent ja no es pot emancipar i que estan dotant a Gràcia d'un elitisme mai vist. Sembla que plou, si més no diguem que esquitxa. La pluja està adjudicada per concurs a uns que van d'un dineral.